Bé, bona tarda. Benvinguts tots els participants del webinar que realitzem a la Fundació PINAE amb motiu de l'obertura de la nostra convocatòria de projectes d'aquest any 2022 a l'Impuls Social pel Territori. Aquest any ja és la quarta edició que la duem a terme i estem molt contents de poder seguir i poder tirar-la endavant. Llavors ara sou unes 20, quasi 30 persones, encara van entrant gent. Fem ja la presentació perquè ja és l'hora i una miqueta aquesta sessió comença ara, té una durada aproximada d'una hora, preveient que hi haurà torn obert de preguntes i que estem oberts a resoldre tots els dubtes que puguin sorgir d'aquesta sessió. Aquesta sessió constarà de dues parts. La primera serà una breu explicació de lo que és la convocatòria, amb les bases, així com requisits per presentar-se, i després tindrà una segona part que és un plus per vosaltres, les entitats que avui ens acompanyeu, i que es tracta d'una píndola formativa amb els punts claus de com presentar-se en aquesta convocatòria i en general també us pot servir per presentar-se a convocatòries de subvencions a entitats i tenir èxit en la recerca d'aquestes subvencions. Per fer aquestes intervencions comptem amb nosaltres amb Joan Melero, el director de la Fundació PINAE, i a la segona part, la píndola formativa, la realitzarà la Diana Ramis, que és la coordinadora d'avaluacions de la consultoria i estudis de la Fundació Pere Tarrés, que guiaran aquest procés. Esperem que us sigui de molta utilitat i finalment tindrem un torn obert de preguntes, on podreu anar escrivint en el xat, sisplau, que voleu fer una pregunta i us donarem pas. Haureu d'activar el micro i llavors podeu formular el vostre dubte, la vostra pregunta. Bé, doncs, comencem, Joan. Moltes gràcies, Judit. Molt bona tarda a tothom. Gràcies per participar en aquest webinar que organitza la Fundació PINAE. Pels que no ens coneixeu, si és que hi ha algú que no ens coneix, la Fundació Especial PINAE és una entitat sense afany de lucre, constituïda l'any 2013 com a entitat fundació de caràcter especial i té per finalitat atendre les necessitats de la nostra societat impulsant i promovent accions sempre amb un clar impacte social que generin oportunitats, afavoreixin la cohesió social i promoguin la dinamització econòmica i cultural de la vegueria Penedès. La Fundació PINAE té per objecte contribuir a la societat amb la realització de projectes i activitats sense afany de lucre en pro de la cultura, la dinamització econòmica, l'acció social en el marc del territori. Bé, estem molt contents d'iniciar aquesta quarta convocatòria, ja en portàvem 3 fins ara, aquesta és la quarta convocatòria de projectes d'impuls pel territori i venim d'un escenari complex, l'escenari postpandèmia o intrapandèmia, encara no s'ha acabat això. L'any passat no va haver-hi convocatòria, no va ser possible per a nosaltres fer convocatòria per la situació del moment i per les circumstàncies econòmiques especialment. Hem tornat a obrir aquesta convocatòria i per tant estem molt il·lusionats que així sigui i la convocatòria presenta un seguit de canvis en relació a les anteriors. En primer lloc, és important destacar la finalitat de la convocatòria, que ja us comentàvem, és una convocatòria de perfil social, però en aquesta ocasió volem incorporar altres aspectes, altres modalitats relacionades amb la cultura, l'art, l'esport, enllaçant l'abast de la finalitat amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 de Nacions Unides. L'àmbit territorial en el que ens centrem és l'àmbit de la vegueria Penedès, les 4 comarques, el Penedès, Baix Penedès, Anoia i Garraf. I la convocatòria presenta diferents novetats, com us deia abans, els projectes poden ser de caire social, però també de caire cultural, artístic, mediambiental i o esportiu amb una component també social. S'estableix una dotació de
300.000 euros en total, i els imports s'han establert dues modalitats, una modalitat A i una modalitat B, que són lleugerament diferents de les d'anteriors convocatòries. En concret, la modalitat A inclou sol·licituds o participacions fins a 6.000 euros i la modalitat B sol·licituds fins a 15.000 euros. La idea és que hi participi el major nombre possible d'entitats, capil·laritzar la proposta de projectes, i el cicle natural, el camí crític de l'evolució d'aquesta convocatòria s'iniciarà amb un període de sol·licitud que vam obrir la setmana passada des del dia 20 i finalitzarà el dia 18 de maig, serà el període de sol·licitud. A posteriori vindrà el període de valoració que es produirà durant el mes de juny, en el qual els companys de la Fundació Pere Tarrés ens ajudaran a efectuar l'avaluació dels diferents projectes. En el mes de juliol es farà la resolució dels projectes guanyadors, dels projectes seleccionats, i en el mes de setembre us convocarem per efectuar la signatura dels convenis de col·laboració per iniciar l'execució dels projectes que podreu dur a terme durant un any a partir del mes de setembre, és a dir, fins a setembre del 2023. En aquesta convocatòria el que volem és que hi hagi, com deia, participació, la màxima participació. I tot i que tothom es pot presentar, inclús les entitats que havien participat en edicions anteriors, es prioritzarà aquells projectes d'entitats que no n'hagin estat seleccionats en fases prèvies o en edicions prèvies. Vull destacar que en portem ja 3 convocatòries, aquesta, com dèiem, és la quarta, serà la quarta. Se n'han rebut un total de 115 projectes en total durant totes aquestes anteriors convocatòries, de les quals han estat seleccionats 34 projectes d'impacte social en el territori per valor de 601.495 euros i amb un impacte en persones de 5.600 en total. Com deia fa un ratet, el que ens interessa és que hi hagi molta participació i especialment que aquesta participació tingui major visibilització en termes d'aportar recursos i solucions per a persones, pel major nombre possible de persones. Qui es pot presentar? Doncs organitzacions de l'economia social, incloent-hi entitats privades no lucratives de caràcter social, cultural, artístic, mediambiental i esportiu. Incideixo contínuament amb els perfils d'entitats. És una novetat respecte de les convocatòries anteriors, que ens centràvem exclusivament en l'àmbit social, però no desatenem la perspectiva social d'aquesta convocatòria, perquè ens interessa que quan parlem de cultura, art, medi ambient i esports, estiguem parlant d'un context social, d'un context d'integració, de participació, d'estímul, d'ajuda i de suport, especialment als perfils i als col·lectius més vulnerables. L'àmbit dels projectes que es poden presentar, com dèiem, propostes adreçades a persones en situació de pobresa o en risc d'exclusió social, infants, famílies joves, persones grans, migrants, refugiats, propostes culturals i artístiques, conservació del patrimoni, l'art com a agent de canvi social, estudis històrics, potenciació de la cultura local, cultura com a mitjà de cohesió social, interculturalitat, etc. Persones en situació de malaltia, diversitat funcional i problemes de salut mental, propostes mediambientals, per nosaltres important destacar, conservació de la biodiversitat, educació ambiental, sostenibilitat, propostes esportives i de promoció de la salut, com a promoció d'hàbits saludables, benestar, l'esport com a mitjà d'integració social, propostes adreçades a la gent gran, atenció residencial, soledat no volguda, situacions de dependència, etc. I propostes socioeducatives, educació no formal, projectes de sensibilització, prevenció, projectes educatius. Tot plegat des d'una perspectiva de millora de l'accessibilitat, la cohesió social i la interculturalitat. Ja he comentat abans els imports, les modalitats, modalitat A, modalitat B, fins a 6.000 la modalitat A, fins a 15.000 la modalitat B. La diferència més important entre ambdues, a part de l'import, és que en la primera, la modalitat A, és important saber que l'entitat o l'entitat de tercer sector que es presenta en aquesta convocatòria haurà d'aportar un 10% de recursos propis o externs al projecte, com a mínim, i en el cas de la modalitat B haurà d'aportar un mínim de recursos propis d'un 20%. Només s'acceptarà un únic projecte per entitat, únic projecte, i és un requisit
imprescindible, indiferentment del tipus de modalitat, que les entitats implementin dins el marc de la seva política de comunicació accions efectives que posin de manifest la col·laboració, el suport de la Fundació PINAE en aquesta convocatòria per a l'execució del seu projecte. Dintre del que són les possibles despeses subvencionables, hem inclòs un tall, una relació, segurament ens sortiran dubtes, a les bases estan totalment definides cadascuna d'elles i si hi ha algun dubte en alguna, doncs en el torn de preguntes ho aclarirem. Si quedés alguna cosa per aclarir, ho recolliríem en forma de fax i ho publicarem també a través dels mitjans, de les nostres pàgines i espais. I bàsicament incloïm tot un seguit d'aspectes com la cobertura de necessitats bàsiques per a persones destinatàries, adequació i millora d'infraestructures, incloent-hi adaptacions també per a la Covid-19, adquisicions o lloguers d'equipament, material per a activitats, honoraris professionals, desplaçaments de persones destinatàries, promoció de projectes, publicitat, difusió, en fi, tot un seguit d'opcions que podreu veure amb més detall el que són les bases. Indicava que el període d'execució serà d'un any a comptar a partir del setembre, o sigui, fins al setembre del 2023. Els requisits per participar els comentaràs tu, Ariadna, sí? O els comento jo? Com vulguis. I en relació al procediment de presentació, bàsicament el circuit ho hem mirat de simplificar a través d'un únic punt, que seria la nostra pàgina web, pinae.cat/convocatòries. En allà, cadascuna de les entitats que vulgui participar haureu de complimentar un formulari, o l'A o el B, en funció de la modalitat. S'haurà d'adjuntar també l'acord de l'entitat de presentar-se a la convocatòria i en el cas que hi hagi projectes que requereixin de la compra o lloguer d'equipament material inventariable, caldrà presentar pressupost o factura pro forma. El més important de tot això és especialment, explícitament, la presentació del formulari dins del període de preclusió d'aquesta convocatòria. És a dir, si per raó que l'entitat té que fer una assemblea, una reunió, qualsevol acció de caire corporatiu i això es demorés en el temps, el més important és que presenteu el formulari amb la descripció de l'abast del projecte i si haguéssim de fer alguna subsanació en termes formals us requeriríem, us contactaríem i facilitaríem informació per poder fer la subsanació. Però això sí, el que preguem és que la presentació del formulari es produeixi dintre del període de preclusió i abans del 18 de maig, inclòs. La resta, l'acord signat i pressupostos i factura també s'han d'acompanyar, però si hi hagués algun error o s'hagués de presentar a posteriori no hi haurà cap mena de problema. Important, insisteixo, presentar el formulari en terme. El lloc ja ho he dit, la pàgina web i la pinae.cat/convocatòries. I el termini de presentació, torno a repetir, es va iniciar el 20 d'abril i conclourà el 18 de maig, inclòs. A continuació, un cop presentades, ja hem pintat molt ràpidament el procés, els companys de la Fundació Pere Tarrés ens ajudaran a efectuar el procés d'avaluació de cada una de les propostes, de totes les propostes. Fem un petit canvi tècnic. I la resolució, com dèiem, de cara al juliol i el conveni al setembre. I, en principi, jo no explico més, em reservo comentaris durant el període de consulta i li passo la paraula a la nostra companya de Fundació Pere Tarrés, Ariadna. Moltes gràcies, Joan. Bé, crec que faltava simplement, no sé si hem afegit també el procediment de presentació, és molt simple, com comentava el Joan. Simplement hauríem d'anar a la pàgina web, clicar sobre l'apartat pinae.cat/convocatòries, clicar sobre l'apartat presentació de projectes, s'ha d'omplir, veureu que s'ha d'omplir un formulari i després d'omplir aquest formulari s'ha d'adjuntar tant la sol·licitud com la carta de presentació, que com deia el Joan, el més important és presentar el formulari de sol·licitud, tot en format PDF. Molt bé, llavors,
aquesta petita introducció que ens han fet amb les bases del projecte, de la convocatòria de subvencions, aprofitarem i farem aquesta píndola breu, serà bastant breu perquè volem també escoltar les vostres preguntes que tingueu i així poder resoldre-les amb el màxim que puguem. Farem una píndola formativa sobre formulació de projectes. Per què ens servirà? No només ens servirà per aquesta convocatòria, sinó per altres convocatòries tant socials com culturals o com d'altres àmbits que us vulgueu presentar. Aquesta píndola comença amb la pregunta de si qualsevol idea pot ser un projecte. Aquesta pregunta té respostes vàries, però és una pregunta una mica trampa. Una idea pot ser un projecte sempre que es dissenyi amb l'estructura d'un projecte. I on s'ubicaria el projecte a nivell del procés de planificació? El projecte estaria emparat per, o sigui, a nivell estratègic existiria el pla estratègic, per exemple, d'una associació o d'una fundació. Després d'aquest pla hi hauria un programa, com per exemple un programa de foment de la participació, i dins aquest programa tindríem una sèrie de projectes, per exemple, i que es trobarien en el nivell operatiu, com podria ser, per exemple, el projecte de dinamització de l'assemblea. Aquest projecte també inclou una sèrie d'activitats, com per exemple una enquesta d'opinió a l'assemblea de socis, per exemple. Ja estaríem en un nivell més executiu, que és el nivell més concret dins la planificació de projectes, com veurem a continuació. Molt bé, després del que ens ha estat explicant el Joan sobre les bases, podem dir que podem començar a dissenyar aquest projecte que tenim entre mans. Pot ser sigui un projecte que ja tinguem dissenyat i simplement és volcar tota aquesta informació i adaptar-la al formulari. Però si començam de zero, què recomanem? Encara que el projecte ja estigui dissenyat, sempre que ens presentem una convocatòria, analitzar a rajatabla, o sigui, com molt detalladament, tots els requisits que necessitem per presentar-nos, que si som aptes, no som aptes per presentar-nos, aclarir aquests dubtes primer, recopilar tota la informació necessària que ens fa falta per fer aquesta presentació del projecte, un cop haguem conclòs que sí que ens podem presentar, conèixer els recursos amb què comptem, i quan diem recursos ens referim a recursos humans i materials, i planificar, això és molt important, tot el procés d'elaboració del projecte, d'acord? Consells que donem: que es faci en equip, que sigui realista, i amb que sigui realista volem dir una cosa són els criteris, o sigui, com veureu a les bases hi ha una sèrie de criteris de valoració, que és el que tenim en compte a l'hora d'avaluar els projectes, però també tenim en compte que el projecte sigui realista a la realitat tant de l'entitat i dels recursos que es tenen, que els continguts siguin clars i concrets, i això pot sonar molt obvi, però que s'omplin tots els punts que siguin possibles. És a dir, si veieu una pregunta que no sabeu ben bé com respondre o així, nosaltres recomanem que l'ompligueu com amb les dades que vosaltres tingueu del vostre projecte. Millor respondre que no deixar-ho en blanc. I, finalment, unificar la redacció. És molt important que hi hagi coherència en la redacció del formulari. Comencem el projecte. Una altra cosa que hem mencionat són els criteris de valoració. Veureu que a les bases, al punt 7, apareixen els criteris de valoració de la convocatòria. D'acord? Recomanem que us llegiu bé abans d'omplir el formulari i així us enfoqueu bé el que es demana des de la convocatòria, des de la Fundació PINAE en aquest cas. Els criteris de valoració
els hem dividit entre criteris d'entitat, que vol dir que com a entitat, per exemple, el tema de l'experiència en projectes de l'àmbit al qual us presenteu, el tema de projecte, que seria com el més important, no? Les activitats, els objectius, etc., que ara veurem, i els criteris transversals, com poden ser moltíssims. En el cas de la Fundació PINAE, un exemple de criteris transversals serien el tema de la interculturalitat i el tema de la cohesió social. Però també tindríem criteris transversals com pot ser el tema de les xarxes de suport, etc. Si no em dóna temps a acabar aquesta presentació perquè és molt llarga, us la deixarem penjada a la pàgina web, oi, Judit? Sí, exacte. D'acord, perfecte. Llavors, no em preocupa excessivament no acabar perquè sé que tindreu aquest material disponible i m'interessa més això, que pugueu també fer preguntes. Abans de començar, quan comencem la convocatòria, també una recomanació que fem és, que és òbvia també, però que mireu bé a quina modalitat us voleu presentar, d'acord? Que són ja les modalitats que ha anat explicant el Joan. D'acord. Comencem a elaborar aquest guió del projecte. Ara ja hem vist que ens podem presentar, hem seleccionat el formulari, la modalitat que ens interessa més, anem a fer aquest guió del projecte. Aquest guió del projecte l'hem dividit en 10 punts, que tenen a veure, bàsicament, en aquest cas, amb el projecte purament. Tindríem el títol, el resum del projecte, que seria la descripció general, a quines necessitats respon aquest projecte, això és molt important, perquè dona molta solidesa i dona la justificació de per què estem fent això. Les persones destinatàries, també molt important, i el pla de treball, que serien els objectius i les activitats, i els resultats que volem aconseguir, les activitats que realitzaran i el seu calendari, els recursos amb els que es farà, el pressupost que demanem, com valorarem aquest projecte i els elements transversals que, en el cas del formulari de la Fundació PINAE, demanem diverses coses, com el tema de la difusió és molt important, per exemple, la participació, les xarxes de suport, la innovació i, com he dit abans també, la interculturalitat i la cohesió social. Ara vaig a dir, passaré per aquests 10 punts i intentaré donar recomanacions per fer cadascun, d'acord? El tema del títol. El tema del títol és bastant important perquè tots els punts en realitat són molt importants, però el títol en concret sintetitza el missatge que volem donar amb el projecte. Llavors, si és un títol atractiu, cridarà més l'atenció i podrà si realment transmet allò que el projecte vol transmetre i és un bon títol, es veu, no? Llavors es recomana que sigui breu, clar, directe, o sigui, que no sigui una gran parrafada, si és possible, no? Com aquests subtítols que a vegades es posen, pot ser millor posar-los com en el resum, no? Per exemple, perquè si és molt llarg no s'acaba d'entendre i és millor que sigui curt. Com per exemple, he posat aquests 2 exemples d'entre dones, o no estàs sol, sola. Recomanem també que es faci una sessió específica amb tot l'equip que realitzarà el projecte, no només que faci el disseny, sinó que faci la realització, i això serien les recomanacions del títol. Amb el tema de la descripció general del projecte, que vindria a ser això, un resum del projecte. Llavors, què ha de contenir aquest resum? Ha de contenir tots els elements que es van desenvolupant durant el formulari. Per què fem aquest projecte? Els objectius bàsics i les activitats de manera molt, molt resumida, les persones destinatàries i on es farà, que això és molt important, sobretot en aquesta convocatòria,
els elements innovadors, perquè així ja només llegint el resum ja es pugui veure si hi ha elements que destaquen en comparativa amb altres projectes, el marc de referència del projecte, i una eina que recomanem a l'hora de fer resums és l'Elevator Pitch, que si ho voleu buscar és bàsicament una tècnica que és com explicar un projecte en el que puja un ascensor, en el que vas d'un pis a un altre amb ascensor amb una altra persona, no? I això et dona com què és el més important del projecte per després portar a terme la redacció. D'acord. Un altre punt molt important és la detecció de necessitats, que és el que us deia abans, la justificació de per què fem aquest projecte. També es pot dir el context, aquí parlarem bàsicament de quin és el problema, o sigui, quin és el problema que estem tractant a nivell social, que també en el cas de la convocatòria es pot barrejar amb temes culturals, amb temes esportius, amb temes mediambientals, d'acord? L'anàlisi de les causes i conseqüències que provoca aquest problema, indicadors que expressen aquesta situació, raons per les quals veiem necessària la nostra actuació, la nostra intervenció, i viabilitat i coherència que fan del projecte una alternativa adequada, d'acord? I també podem, com a idees, podem posar referències a altres projectes similars, referències bibliogràfiques i també demostrar aquesta capacitat de l'entitat per donar resposta a la situació, d'acord? En els casos quan justifiquem les necessitats del projecte, està bé que justifiqui per què el projecte és una alternativa per resoldre la necessitat o la problemàtica, que s'introdueixi un contingut no genèric, sinó que sigui clar i concís, i sobretot acompanyar-ho de dades quantitatives i qualitatives, d'acord? I com he anat dient i repetint, estructurar el text de manera ordenada i separant els diferents continguts. Una altra eina que és molt útil en aquests casos és l'arbre de problemes com a eina per dissenyar aquesta detecció de necessitats, d'acord? Que vindria a ser com un arbre on tu transformes els problemes en causes que provoquen aquest problema, no? I llavors pots parlar de manera més extensa de què és el que està passant, de quina situació hi ha, del context i de com l'entitat, com el projecte pot solucionar aquest problema. D'acord, aquí us he posat uns quants recursos... Perdona una coseta, Ariadna. Ens fan una pregunta que vol dir què vol dir el marc de referència d'un projecte, i com està una miqueta en relació amb això que estàs explicant, potser podríem donar-li cabuda, i podria ser el tema de posar en context els antecedents, de quina necessitat hi ha, una miqueta és el marc de referència, el projecte que es presenta, quin entorn viu, quina situació hi ha, quines necessitats hi ha, això que acabes d'explicar. Sí. Gràcies, Judit. D'acord? Potser era més fàcil comentar-ho que no escriure una xat. Gràcies. Els recursos que us he posat aquí són diferents recursos de bases estadístiques, bàsicament, on podeu trobar diferents indicadors que us ajudaran a acotar millor el que és la problemàtica. Sobretot això, el que ens interessa en aquesta convocatòria és a nivell, per exemple, de Catalunya, de què està passant a Catalunya i més concretament què està passant a la vegueria, amb, jo què sé, un tema de pobresa infantil o temes de gent gran o temes culturals, com anar mirant una mica com podem estar parlant d'això a través d'aquestes dades més quantitatives. D'acord. Un altre element molt important són les persones destinatàries, o sigui, pensar a qui va dirigit aquest projecte, d'acord? Això és molt important, sobretot perquè són les persones que es beneficiaran de les actuacions que fem, no?
recomanem que es quantifiqui sempre, que es tinguin en compte sempre el número de persones a les quals es vol arribar. Per què? Perquè al final tu fas una previsió inicial que al final, si aquest projecte és seleccionat, quan tu hagis de fer la justificació d'aquest projecte, la justificació tècnica, està bé tenir aquest nombre de persones inicials i tenir el nombre de persones finals per així poder traçar una línia de resultats de com ha anat el projecte, per exemple. Tindríem dos tipus de persones destinatàries. Un seria les persones destinatàries directes i l'altre seria les persones destinatàries indirectes. El cas de les persones destinatàries directes està clar, no? És a qui va dirigit el projecte de manera directa, com per exemple un projecte que va dirigit cap a persones amb diversitat funcional, per exemple, i llavors hi hauria les persones destinatàries indirectes, que podrien ser les famílies, les persones cuidadores, podria ser també la comunitat, bueno, com aquí afecta, o sigui, aquí impacta el projecte, seria la pregunta, no? Directe i indirectament. I també dir-vos que hi pot haver més d'una persona destinatària, o sigui, més d'un col·lectiu destinatari, no només cal que n'hi hagi un. De fet, amb el criteri d'interculturalitat que porta la Fundació PINAE ja ho introdueix una mica, no? D'acord. Concretar al màxim les dades del perfil. Això què vol dir? Això vol dir que està bé concretar i descriure bé a quines persones ens destinem, d'acord? Per exemple, posar l'edat, posar el gènere, posar diferents coses que ens ajuden a matisar quines necessitats tenen aquestes persones, d'acord? Procedència i ubicació de les persones també és important, no? Sobretot el tema de la ubicació. Com a elements. Aquí és important el pla de treball. Tenim algun dubte més, Judit? O estem bé? No, ara mateix. D'acord. És que m'estic... Saps un moment en què parles tant que dius tinc l'automàtic posat i tinc ganes com de sentir la gent. Però bueno, seguim. Espero que us sigui de molta ajuda, això que us estic explicant, i que segur que sí. El pla de treball. El pla de treball es composa de 3 elements. Els objectius, que aquí n'he posat de 2 tipus, els resultats i les activitats, d'acord? Cada element pot tenir coses complementàries, com és el tema de les activitats. Però si ens centrem en els objectius us he posat objectius generals i objectius específics, però també hi podria haver uns objectius més concrets, o sigui, aniríem pel nivell de concreció, no? Els generals serien com la declaració d'intencions, com l'anar a màxims, no? O sigui, com quina intenció tenim amb tot el projecte, no? Què volem fer, no? Volem generar un impacte social, volem millorar les condicions de vida de les persones destinatàries, per exemple, no? No busquen resultats concrets, perquè volen abarcar molt, són com de la jerarquia, són els que abarquen tot el projecte, no? Tampoc fan referència a cap actuació mesurable per aquest motiu. D'acord, amb el tema dels objectius específics. En aquest cas, els objectius específics sí que s'associen als resultats més concrets, d'acord? Aquí sí que demanem que hi hagi més concreció, que siguem més acurats amb el que volem aconseguir, perquè després ho haurem de quantificar en resultats, i això és important. I poden també encabir actuacions mesurables, o sigui, es poden també relacionar amb les activitats. Els resultats què indiquen? Els resultats indiquen en quin nivell s'aconseguiran aquests objectius específics. Llavors és això que us dic, és la quantificació de com volem que es compleixin aquests objectius que hem planificat inicialment. Els resultats, com us deia, s'han de mesurar, o sigui, s'han de mesurar significa que s'han de quantificar, això que us deia,
és millor dir que esperem aconseguir que 10 persones facin un curs concret que no aconseguir que les persones facin un curs. O sigui, és millor quantificar-ho. Perquè així, com us deia abans, us anirà bé per la justificació final del projecte. I, per últim, també determinen quin èxit ha tingut el projecte. Les activitats previstes el que fan són determinar el nivell executiu del projecte i estan relacionades amb objectius més concrets, que podria ser aquests tercers objectius dels que us he parlat abans, que són els objectius operatius, que no els he posat perquè normalment en aquesta convocatòria present no es demanen, d'acord? Anem bé de temps? Molt bé, molt bé. Sí? Seguim, doncs. Aprofundirem més amb el tema dels objectius i els resultats, ja que és un tema important, perquè és, diguem, la base del projecte. Per entendre què es farà, s'ha de fer bé aquest pla de treball, perquè és la base i és el que nosaltres volem saber. D'acord. Recomanacions en tema de resultats. L'estructura bàsica per crear resultats, o sigui, per redactar resultats, és infinitiu, complement directe, complement circumstancial. No aniria més enllà d'aquí, d'acord? O sigui, un verb amb infinitiu, què és el que volem aconseguir i on, quan, el que vulguem, d'acord? Però que sigui breu. Com l'exemple que us he posat, millorar les oportunitats d'educació en el lleure o esportives del jovent en situació d'exclusió social, de l'Arboç, per exemple. Teníem un infinitiu, un complement directe i amb tots els seus complements escrits i després el complement circumstancial, que és que es farà a l'Arboç. Com us deia, evitem explicacions complementàries, en aquest cas que sigui clar i directe, i evitar també expressions ambigües, o sigui, que s'entengui què es farà. I les intencions, que és del que estem parlant, què es vol aconseguir, d'acord? Com a recomanacions també us he posat una sèrie de verbs més genèrics pel tema dels objectius generals i verbs més concrets pel tema dels objectius específics, d'acord? D'acord, aquí us he posat un exemple de pla de treball. El títol seria no estàs sol o sola, d'acord? L'objectiu general seria millorar la qualitat de vida de les persones grans que viuen soles a pisos i objectius específics, aconseguir que les persones grans millorin la seva autonomia personal i potenciar espais de comunicació i d'integració social. Fixeu-vos verb, complement directe, i aquí verb i complement directe, i ja. I resultats. Incrementar un 25% el nombre de persones grans que tenen un dispositiu d'alarma en el seu domicili i aconseguir que el 30% de les persones grans participin en almenys 5 activitats socials en centres cívics al trimestre. Fixeu-vos també que els resultats són molt concrets, és a dir, et diu el percentatge de persones d'èxit al que volen arribar, d'acord? Amb el tema de les activitats, m'he deixat l'activitat però aposta per després tornar-hi. El tema de les activitats també formen part d'aquest pla de treball i són el que, diguem, el més concret d'un projecte, o sigui, és què es farà, purament. Normalment es recomana començar pels objectius i després fer les activitats, però moltes vegades, quan tens la idea, penses més en activitats que en objectius. Això depèn de les persones que ho dissenyeu i dels projectes. Però bé, estan molt bé les activitats perquè tens aquesta concreció de com es farà. I això serveix molt, no només per presentar-vos a una convocatòria, sinó a nivell executiu, per quan feu el projecte, si teniu un pla de treball ben dissenyat, a l'hora, després de fer el seguiment del projecte, us ajudarà moltíssim per
per poder saber què s'està fent, si s'està fent bé, si no. Llavors, el que diem de tenir en compte amb el tema de les activitats és que escolliu les millors per aconseguir els resultats esperats, d'acord? Per tant, tenir en compte aquesta totalitat del pla de treball. Que s'ordenin temporalment, això és molt important, que es faci un cronograma, que es coneguin els recursos amb què es portarà a terme, és a dir, sempre vincular-ho tenint en compte el pressupost i el pressupost que tenim i les fonts de finançament que tenim, perquè s'ha de tenir en compte per poder realitzar les coses. Sembla obvi, però sí, s'ha de tenir en compte. I com he anat dient, ser realistes i viables, sempre ser realistes, sistematitzar les tasques que s'han de fer i plantejar només les activitats que considerem fonamentals. És a dir, si després ja a nivell intern s'han de fer altres activitats o altres accions que siguin més concretes i més operatives pel seguiment del projecte, s'entén perfectament. Però aquí, concretament, el formulari crec que en demanem unes 5 o 6, ara no em vull equivocar. Però bueno, que feu les millors i les fonamentals, d'acord? Redaccions, una mica el que he anat dient. Recomanacions per la redacció, que sigui clara i concisa, que es temporalitzi tot, que s'especifiquin els objectius i les persones responsables de fer cada activitat, que s'estructuri bé el calendari, que es definisquin les tasques de cada activitat. I una altra recomanació i un altre recurs és el diagrama de Gantt o la carta Gantt, que serveix bastant per la implementació i desenvolupament de projectes. És com una taula on es van posant les tasques que s'han de fer i es pot posar la persona responsable, el període d'execució, etc. Serveix bastant com a mode de cronograma, és una bona eina. De nou, un altre exemple, la fitxa d'activitats, que això formaria part d'aquest pla de treball. Tenim el resultat, la descripció de l'activitat, el calendari, on es farà l'activitat, les persones destinatàries i els participants. Estem posant molts exemples de gent gran, però és perquè era el que tenia dissenyat, però com bé ha dit el Joan, es poden presentar projectes de moltes tipologies, dels àmbits que ja hem esmentat, amb la novetat que aquest any les esportives, les culturals i les mediambientals esteu incloses també. A nivell de recursos, les tipologies de recursos que podem trobar són recursos humans i recursos materials. A nivell de recursos humans tindríem les persones contractades, les persones voluntàries i persones externes, d'acord? Aquí he adjuntat la taula que es demana al formulari a la modalitat A de la Fundació PINAE, on les persones voluntàries i professionals estan en una mateixa taula, però si us fixeu, a la quarta columna demanen la retribució anual bruta i no inclou el voluntariat. Demanen també les hores de dedicació al projecte de totes les persones per així anar fent aquest recompte dels recursos amb què comptem per fer les activitats. Com hem dit abans, això ho tenim molt en compte per mesurar la coherència que té el projecte. A nivell de recursos materials tenim els béns i infraestructures i els consumibles o material fungible. Que com ja ha dit el Joan, a nivell d'infraestructures i de material no fungible es demana que es presenti una factura pro forma, si es demana algun import en aquesta partida. D'acord. Passem ara al pressupost. Pensava que no tindria temps, però igual sí que en tinc. A no ser... Anem bé, Sí? Vale. A nivell de pressupost tenim dues modalitats, com si us heu mirat el formulari ho veureu. Hem de mirar bé les partides que s'han d'imputar en cada formulari, perquè són diferents la modalitat A de la B, hi ha un petit detall de petit canvi, però quasi tot és el mateix. I
I això tenint en compte que les despeses administratives i de gestió no estan cobertes i ja està, això seria. Vale. Anem acabant. L'avaluació. Què s'ha de tenir en compte? S'ha de tenir en compte quin és l'objectiu de l'avaluació, què volem avaluar i per què ho volem avaluar, en quins moments es farà aquesta avaluació, si es farà al llarg del projecte, si es farà al final, si es farà només al principi, si es farà en diferents moments, etc. I les tècniques i instruments de valoració quantitatius o qualitatius que s'utilitzaran. Tenim també un pla d'avaluació que seria tenir en compte els objectius de l'avaluació, què és el que volem mesurar, el número de famílies, per exemple, si l'objectiu és implicar les famílies, ens interessa saber quin número de famílies han participat i les fonts de recollida seria com sabem aquest número de famílies, com ho recollim, com ho registrem. Aquí us he posat exemples de fonts de recollida, diferents suports que us poden anar bé, i passem ja per últim als aspectes transversals, d'acord? Els aspectes transversals n'he posat molts, no us assusteu, però són importants per què? Perquè estan durant tot el projecte i donen valor al projecte. He subratllat sobretot els aspectes transversals que es tenen en compte des de la convocatòria de la Fundació PINAE, com ja he repetit abans, l'interculturalitat, la cohesió, els ODS, la coordinació territorial, la participació de les persones al llarg del projecte, el pla de difusió, etc. D'acord? La creació de xarxes de suport, la innovació, la participació del voluntariat. Tenir-los en compte a l'hora de dissenyar el projecte i veureu també que al llarg del formulari hi ha preguntes també relacionades amb alguns d'aquests aspectes transversals, d'acord? Aquí us poso el pla de difusió que he agafat del formulari, en aquest cas del formulari de la modalitat B, on demanem això, que expliqueu l'estratègia de difusió, les accions i els mitjans previstos i la calendarització d'aquestes accions de difusió. Com a elements transversals també he introduït el pla de voluntariat, que pot ser un element a tenir en compte com a valor afegit, i us he posat diferents recursos que us poden ajudar a l'hora d'elaborar projectes, perquè els feu servir si voleu, d'acord? I això seria tot. Moltes gràcies per la vostra col·laboració, participació, i per més informació podeu enviar un mail o trucar. El mail el podeu enviar a convocatòries@pinae.cat. Molt bé. Molt bé, Ariana, moltíssimes gràcies per aquesta extensa explicació i clara, al nostre entendre. Moltes gràcies, Judit, també, per acompanyar-nos i per l'explicació de la part inicial de la presentació. Vull destacar un aspecte que acabem de veure a través d'una consulta i també ens ha formulat una altra persona una consulta per correu electrònic en relació a la participació. Aquestes convocatòries estan bàsicament orientades, destinades a entitats del tercer sector. En concret, perquè creiem que són el grup d'entitats més perjudicades durant tota aquesta pandèmia, durant aquest període, perquè formen part, comparteixen missió i orientació en relació amb els principis i la missió de la Fundació PINAE, i per tant perquè entenem que moltes vegades sovint i a través de la compartició que hem tingut amb molts de vosaltres i en fem de diverses activitats, treballeu des de la voluntat i el cor més que amb els recursos. Per tant, per nosaltres és il·lusionant i orientem el nostre esforç amb aquest perfil d'entitats. Ho dic perquè ens està arribant alguna consulta en relació a entitats de perfil privat. Donem validesa a entitats de perfil privat, no lucratiu, orientades a activitats socials i, com dèiem abans, cultural, artístic, mediambiental i o esportiu. Entitats privades no lucratives, tercer sector.
Si hi ha alguna entitat que no compleix amb aquest requisit i es vol alinear o associar o vincular a l'hora de presentar un projecte amb una entitat que sí compleix aquest requisit, us recomanem que ho feu. D'igual forma, si hi ha alguna persona física, no jurídica, que té un projecte il·lusionant i el vol col·laborar, el vol compartir amb alguna entitat de tercer sector, doncs que s'alineï i que ho comparteixi i que ho presentin a través d'una entitat. Aquesta seria una mica la vocació d'aquesta convocatòria. I per la nostra banda, en principi, poca cosa més a afegir, més que aclarir-vos tots els dubtes que ens vulgueu formular a partir d'aquests moments, no, Judit? Sí, exacte. Si voleu formular qualsevol dubte, qualsevol consulta que s'us generi, ho escriviu en el xat, us donem pas i us podem mirar de donar resposta. Amb totes aquestes dubtes que ja ens han arribat i que hem anat resolent a través de correus electrònics a diferents entitats, es generarà, i algunes que teníem nosaltres també, que hem començat a realitzar un document, que és un recull de preguntes amb resposta, possibles respostes, i és el document anomenat FAQs que posarem a la nostra pàgina web, a www.pinae.cat/convocatòries. I en allà podeu consultar aquestes preguntes i aquestes respostes que es donen, que s'han donat, que si avui ens formuleu preguntes donarem i que més endavant podem anar rebent dintre del període obert de la convocatòria a través del correu electrònic. El repeteixo, convocatòries@pinae.cat. Així que si voleu podeu anar fent les vostres consultes. Sobretot també volem remarcar una dels temes que ha comentat el Joan, relacionat amb el que deia ell, el tema del treball en xarxa, el treball cooperatiu en el que és la vegueria, i que les entitats col·laborin entre elles. Si alguna entitat té algun dubte de presentació, té algun ítem que pugui fer la consulta, i que també fomentar el treball en xarxa, buscar aquell partner, buscar aquella entitat que pugui donar-li suport per presentar el projecte o col·laboració. Llavors sí que es pot presentar a través d'aquestes entitats no lucratives, entitats que treballen amb les persones, que tenen un impacte directe en la societat i que és el que busca la convocatòria, poder ajudar i cobrir aquestes necessitats d'aquestes persones. Ara veiem una pregunta. Gràcies a vosaltres per assistir. Ens donen les gràcies per la presentació. Agraïm també la vostra assistència. Ens fa una pregunta la Maite en relació amb l'àmbit de la categoria de les persones amb malaltia, discapacitat i salut mental. Es valorarà la inserció laboral o va més enfocat en l'àmbit assistencial? Sí? L'Ariadna pot donar resposta. Sí, es valorarà la inserció laboral, sí, perquè ara no estic trobant exactament l'àmbit on encabiria, però sí, projectes d'inserció laboral per persones amb discapacitat considerem que entrarien perfectament dins la convocatòria, sí. Entra també en l'àmbit de la missió de la Fundació i també en l'àmbit dels objectius de desenvolupament sostenible. Per tant, per nosaltres seria un projecte d'interès. Totes aquelles entitats que treballen per la inserció laboral, la inserció sociolaboral de les persones, que es doni empleabilitat, que es doni aquesta oportunitat i suport a aquests col·lectius de persones, entrarien a dintre del que és la convocatòria. Ja siguin projectes que ens puguin presentar les entitats sense ànim de lucre, que sou fundacions, associacions o ONGs, o ja sigui centres especials de treball, cooperatives d'inserció, en aquí encabirien els projectes. Gràcies a tu, Maite. Si teniu alguna altra consulta... Seguim esperant consultes.
No obstant, dir-vos que si no se us acudeix alguna cosa ara i voleu formular-nos consultes a través del correu electrònic que indicava la Judit, també ho podeu fer en endavant. En tot el procés de recepció de formularis us acompanyarem, us ajudarem i fins al dia 18 de maig, en cas que ho necessiteu, l'equip de PINAE us donarà assistència i suport per aclarir dubtes en relació a la formulació, dubtes en relació amb la presentació. Per tant, sentiu-vos lliures de contactar-nos i us ajudarem en tot el que sigui possible perquè formalment pugueu presentar-vos dintre el termini de preclusió, com deia abans, dintre el termini de presentació i que ho feu bé per tenir garanties no només d'entrar, sinó també de poder resultar elegits i poder tenir accés a aquestes ajudes. Per nosaltres serà molt important que hi participeu i molt important que hi sigueu molts els beneficiaris d'aquestes ajudes. Per tant, bé, convidar-vos i animar-vos a participar, a tothom. Sí, exacte. Us animem a que presenteu el vostre projecte. Un projecte pot ser de continuïtat, pot ser un projecte nou. Hem obert, sobretot, aquelles entitats que, a banda de les socials, que moltes esteu en aquesta presentació, ho hem adreçat també a entitats culturals, entitats o que fan una activitat cultural, activitats que fan una activitat medioambiental o de sostenibilitat, entitats que fan activitats esportives sempre en clau inclusiva, perquè creiem que la societat d'avui en dia hi ha moltes necessitats, que aquestes també estan en altres sectors que no només són els socials, que tenen un impacte en la societat que també ajuden a tirar endavant i a fer pinya i a cohesionar la societat. I sabem que hi ha molta activitat que podria entrar en aquesta convocatòria. Volem donar l'oportunitat i us animem a totes a que pugueu presentar els projectes. Sí, a més, amb aquests projectes ens aporteu idees de futur en els quals, doncs, no sé, aquest any, ja sabeu, en la 7ª edició del Festival Músic Veu i col·laborem amb 2 entitats molt importants en el territori. Això és fruit de col·laboracions anteriors, de convenis anteriors i de participacions en convocatòries. Al final, per a nosaltres també és un estímul cognitiu el conèixer i donar a conèixer el que feu a través d'aquesta convocatòria i ens serviu de model i ens serviu d'element de referència de cara a altres projectes que pugueu elaborar i que puguem compartir no només a través de la convocatòria, sinó també, com deien, del Festival Solidari Músic Veu, que coneixeu i que consta aquest any de 11 concerts durant 9 mesos en 10 espais diferents de tot el territori. Ja estem treballant amb els diferents concerts i activitats i evidentment, de les entitats que participin en aquesta convocatòria en tindrem una pista de les que probablement ens puguin ajudar o que puguem ajudar més aviat amb altres projectes a futur, com podria ser el Músic Veu o altres que puguem posar en funcionament. Al final ens agrada ajudar i la nostra vocació és ajudar-vos a continuar desenvolupant la vostra tasca, que és molt important per nosaltres i pel territori i per tant que intentarem estimular i impulsar, tal com diu aquest retolet que tinc aquí darrere i com portem dient ja des de fa molt de temps. Sí, tenim una qüestió. Ens formulen. El formulari està limitat en l'espai de contesta. El formulari és un document en Word, un document protegit en el que és el contingut, però obert com a formulari per les respostes. En teoria i en principi no està limitat. Podeu escriure, podeu plantejar tot el que tingueu vosaltres per explicar. En cas, i també ho diem, en cas que hi hagi algun tipus de limitació, alguna cosa que tècnicament no acabi d'anar bé, feu-nos-ho saber, però el formulari no està limitat. Ens han presentat en anteriors convocatòries, ens han presentat projectes amb 3 frases concretes, perquè el tipus de projecte, el tipus compra d'un vehicle per adaptar-lo a nivell assistencial, o un projecte d'integració amb tot un itinerari d'inserció. Llavors, són projectes i conceptes totalment diferents que necessiten una explicació i una projecció completament diferent. Llavors, no està limitat. Expliqueu, sobretot, el que ha comentat l'Ariana.
que quan redacteu el vostre projecte quedi el més ben clar redactat de qui sou, en quin entorn us trobeu per presentar aquest projecte, quin és el projecte, a quin teixit està dirigit i quines activitats es realitzen, amb quins objectius i resultats. Són aquests aspectes bàsics i que realment han de quedar clars per poder entendre, poder avaluar i poder donar curs al projecte. També és cert que en l'avaluació es tenen en compte molts ítems, molts. Algunes entitats preguntaven, jo que havia, com a entitat ens havíem presentat, que havíem rebut l'ajut, ens podem presentar? Sí, us podeu presentar. Hi ha molts ítems de puntuació. Sí que el que hem comentat és que prioritzàvem aquells projectes que no havien estat seleccionats en anteriors edicions, però no vol dir que no tingueu la puntuació o que no es tingui la puntuació d'un bon projecte. Llavors, hi ha més de 30 ítems, Ariadna, si no me'n recordo malament, que es puntuen i s'avaluen, i d'aquests ítems i d'aquests àmbits surt una puntuació final de projecte. Dintre de les dues modalitats, aclarim que també hi haurà dos rànquings diferents, per entendre'ns dos rànquings, amb puntuacions de més a menys. I dintre d'aquests dos rànquings amb les dues modalitats, el que es farà és fer la selecció d'aquells millors projectes de cadascuna de les modalitats per donar la possibilitat a tot tipus d'entitats de poder sortir guanyador d'un ajut, a més import o a més gran entitat, a més petit projecte o a més petita entitat, i donar aquesta oportunitat a totes les entitats que es puguin presentar. El procés d'avaluació és un procés complex. Per la nostra banda, tenim la sort de poder comptar amb els companys de la Fundació Pere Tarrés, que ens ajudaran en tot moment a realitzar aquest procés, però el que sí que tenim clar és que un cop s'hagi fet l'avaluació i la selecció i la tria, la convocatòria serà irrevocable i inalienable. Perdó, inapel·lable, volia dir. Ens fan una altra pregunta, també a l'execució del projecte de setembre del 22 a setembre del 23 ens diuen: si fem una compra abans d'aquesta data, es pot vincular al projecte o cal esperar a comprar-ho a partir del setembre del 22? S'ha d'esperar. O sigui, les factures que emeteu s'han de fer en el període del projecte. Perquè si us fixeu el que es demana és una proforma, o sigui, és el pressupost del que us costarà. Per exemple, un ordinador, un cotxe, les obres que hagueu de fer, de reforma o el que sigui, però sí, les factures han d'entrar dins el període d'execució del projecte. D'acord. Una altra pregunta que també ens ha arribat per correu electrònic és: som una fundació privada sense afany de lucre i volem presentar un projecte cultural, que el gruix del projecte és el primer any i després una continuïtat de 5 anys. O seria millor fer-ho tot en un mateix any? Gràcies a tu, ens agraeix les explicacions, gràcies a vosaltres també. Respon jo? Sí. Gràcies, en aquest cas, les convocatòries, com ja hem anat dient, les convocatòries de la Fundació PINAE són anuals, per tant, demanaríem a aquesta entitat que fessin un disseny del projecte anual. I ja de cara a l'any que ve, si es volen tornar a presentar, si es tornen a fer les convocatòries, que tornin a presentar un altre projecte o la continuïtat d'aquest projecte. Això és el que recomanem. Algú s'anima a alçar el micro i poder també sentir-vos la veu? Si voleu, esteu convidats a poder parlar. Déu-n'hi-do, jo crec que em dona moltíssima informació. Sí, molta. També. Sí. I sobretot, us animem a presentar-vos. Sabem que hi ha entitats que ens han comentat que no han pogut assistir avui aquí en la sessió. Amb elles ja els havíem avançat que aquesta sessió que no patissin, que la penjaríem, que la faríem pública, la compartiríem. Igualment que dubtes que puguin sorgir també els contestarem i els relacionarem. O sigui que no patiu, estem a la vostra sincera disposició i animar-vos sobretot a que ens presenteu els vostres projectes i a que si coneixeu alguna entitat que pugui presentar i que pugui també estar dintre i que possiblement o no ens hagi conegut o no sàpiga que també pot presentar un projecte per
perquè hi ha aquests àmbits nous que hem obert i que la gent no està habituada a conèixer i que també els hi podem donar cobertura, us animem a que també els hi feu arribar. Sí, ara que ho dius, Judit, una cosa crec que ressaltar també de les convocatòries, que per les entitats pot ser molt beneficiós, és que el pressupost extern o propi de l'entitat que es demana de justificar és un percentatge molt baix, o sigui que per entitats petites, entitats que no tinguin pressupost, només és un 10% en la modalitat A i un 20% en la modalitat B. Vull dir que la Fundació PINAE us subvencionaria un 90% en un cas i un 80% en l'altre. Vull dir que això també és important de valorar a nivell pressupostari, perquè a vegades et demanen un 50-50, i és com més difícil justificar-ho, i és un element positiu. Sí, al final la idea era això, precisament, posar facilitats perquè sigui accessible i perquè arribi al major nombre possible d'entitats, i una de les facilitats era això, no posar unes exigències econòmiques extremes o excessives, i així fer més accessible el model de sol·licitud. No us quedeu sense presentar una proposta perquè tingueu dubtes o perquè tingueu alguna inquietud. O sigui, en tot moment, insistim, si heu d'aixecar el telèfon, aixequeu el telèfon. Si heu d'aixecar consulta via mail, pel canal que creieu convenient o que us sigui més fàcil, i us atendrem en tot moment. Però no us quedeu ni amb el dubte ni molt menys amb el fet de no presentar-vos, si teniu una petita possibilitat de fer-ho. I som conscients també de que per les entitats, possiblement moltes entitats no tenen persones ad hoc, o sigui, exclusivament per dur a terme els projectes, per presentar-se i buscar subvencions. Som conscients d'això des del primer dia, des de la primera convocatòria que vam voler crear i dissenyar una convocatòria fàcil. Demanem que s'empleni un formulari, és un formulari que té molts ítems, no us espanteu, però són fàcils, és pregunta-resposta, pregunta-resposta, i segur que podeu implementar-lo fàcilment. Si teniu algun dubte, pregunteu-lo, i el que us animem és això, a presentar el vostre projecte. I si no hi ha... hi ha una altra pregunta, perdó. Sí, crec que era per mi. Si tries el que diu, si tries modalitat B, diu de 6.000 fins a 15.000. Vol dir que pot haver un barem? Sí. O sigui, tu pressupostes els diners que necessites per fer el projecte. Si necessites 7.500 euros, pots demanar aquests 7.500 euros. Fins a 15.000 euros pots demanar fins allà, o sigui, com l'import que sigui entre aquestes quantitats. Sí, efectivament. I en l'altra modalitat igual, o sigui, no cal que es demanin els 6.000, si només es precisa en 3.000, 2.000, 4.000, l'import que sigui. Al final el projecte es defineix amb el marc de la necessitat de cada una de les entitats i, per tant, no és condicionat a demanar el topall màxim per cada una de les modalitats. O sigui que sou lliures absolutament de presentar la sol·licitud en la quantia que creieu convenient, degudament justificada a posteriori. Sí que és important també comentar que un cop farem un seguiment econòmic, tècnic i de difusió del projecte, un cop ja implementat, sí que és important també que sapigueu que us demanarem informació gràfica, fotografies i material de difusió del projecte que desenvolupeu, perquè tan important és la presentació com l'adjudicació com la demostració que s'ha dut a terme el projecte. I al final el que volem és que aquests projectes tinguin impacte en les persones. I no només fer-ho, sinó a més poder-ho acreditar i demostrar. Per tant, això és un material que us demanarem i que si teniu també problemes, dubtes, dificultats, doncs us ajudarem a implementar-ho en tot moment. Sí, vol ser com una eina per ajudar a millorar aquesta implementació del projecte, no per res ni un control ni una fiscalització d'això que esteu fent, sinó més com millorar aquesta actuació i, a més, també ens pot servir per crear també xarxes. Sí, generar sinergies positives, acompanyar informació creuada, fer impuls també dels projectes i de les activitats que feu com a entitats i, al final, també donar-vos ressò
tant a les xarxes com en els mitjans on puguem estar presents, perquè les persones coneguin l'impacte del que feu, de com ho feu i la importància d'aquests projectes, que són molt interessants i molt importants per al territori. Per tant, també la difusió és important. una de la nostra missió amb totes les col·laboracions que fem, ja sigui la col·laboració que ha comentat abans el Joan amb el Músic Veu, en suport a les entitats, sempre és donar visibilitat màxima a les entitats amb qui col·laborem. Per què? Perquè les conegui la societat, perquè hi ha darrere una problemàtica que s'ha de solucionar, hi ha unes necessitats que s'han de cobrir i també fem aquesta tasca de sensibilització a la societat. Ens sentim vostres amb aquestes participacions i ens sentim part dels vostres projectes. Ens il·lusionen tant com a vosaltres. I per tant, tot el que puguem fer per fer ressò del que feu i que us permeti arribar a més persones, per nosaltres és tan valuós com l'aportació econòmica. Creiem que és molt important, molt important. I per tant, us acompanyarem ara i sempre amb aquestes coses. El Joan té un dubte respecte a l'experiència en projectes anteriors. Són una entitat de danys celebrats adquirits de Noia i són una entitat nova, amb una antiguitat de 2 anys i poca experiència. Així doncs no podríem aportar experiència. A mi em falten dades, Joan, que voldria dir poca experiència. O sigui, la cosa vol dir demostrar l'experiència ho veureu al formulari, o sigui, et demanen quins projectes has fet en anys anteriors, d'acord? Aquesta experiència la demostres a través de 1, 2, 3 projectes, vull dir, no és molt exigent a nivell de demostració d'aquesta experiència. Si vosaltres com a entitat heu fet algun projecte, heu fet alguna acció, alguna activitat, encara que sigui una acció de sensibilització per algun dia mundial o alguna acció comunitària, si la poseu com a experiència, nosaltres la podem valorar. Ens fan una altra pregunta, ens diuen, en el punt de despeses subvencionables, un rènting d'un vehicle temporal, per exemple 2 anys, seria subvencionable? Seria subvencionable, però el projecte dura 1 any. O sigui, seria subvencionable durant 1 any. Si tu llogues un cotxe per un termini que va més enllà de la implementació del projecte, en principi no seria subvencionable. Ara, si és subvencionable el lloguer d'un cotxe, sí, totalment. Sí, o sigui, a veure, la importància aquí és el què i el per aquí, i aquí entenc que el
Hola, hola, ens sentiu ara? Lluny. Hola, hola, hola. Ens sentiu ara bé? Millor? No sé si ens sentiu ara... Molt fluix, no gaire millor. Aviam... Està sent fluix, però podem ampliar els volums ara millor. Llavors ens podeu sentir, tot i que se sent lluny, sentiu. Millor ara? Hola? Hola, hola? Més o menys. Sí? Millor. Molt bé. Bueno, canviem de tecnologia, teníem una tecnologia molt maca aquí i hem canviat a la analògica. Bé, no sé si s'ha sentit el que comentàvem, que és indiferent el vehicle, el canal, el tipus d'operació que feu, el més important és el què i a qui va adreçat, i que això s'executi en el termini d'execució que està definit d'un any a partir de la data de l'acceptació i de la signatura del conveni. No se sent. No? No, espera un segon. Ressona, diuen. Ara sí, ara sí. Ara millor? Sentim més el tècnic. Ara em sentiu? Em Ara sentiu? sí, Sí? ara sí. Sí? Diuen que sí. Bueno, disculpeu-nos, són les coses del directe que passen aquestes coses. Bé, no sé si... Repeteixo que sí, que en principi no hi hauria problema. O sigui que, simplificant, per no multiplicar aquí els comentaris, l'important és el què i aquí, no l'instrument. L'instrument, si es fa la formalització dintre el període de l'any, del període d'execució, no hi haurà cap mena de problema. Si teniu algun dubte, alguna qüestió més a fer, deixarem un minutet més i si no ja podríem donar per finalitzada la sessió. Totalment, sí. Sí. Molt bé, doncs agrair a la Judit i a l'Ariana que ens han acompanyat en aquesta sessió i ens han clarificat tots els aspectes relacionats amb aquesta convocatòria. Agrair-vos a tots i a totes els que ens heu acompanyat durant aquesta pràcticament hora i mitja de presentació de la convocatòria, la quarta convocatòria d'ajuts d'Impuls pel Territori de la Fundació PINAE. Moltes gràcies, Carles, a l'equip de Gala, per fer possible aquesta difusió tècnica a través de streaming. I bé, com que us hem dit que ho gravem tot i ho publicarem, doncs en qüestió d'un ratet ho posarem a les nostres xarxes i ho farem accessible perquè tothom pugui tornar a veure aquesta presentació sempre quan vulgui, en qualsevol moment, i l'ho dit, qualsevol consulta que tingueu, qualsevol dubte o qualsevol aspecte que ens vulgueu adreçar a posteriori, a partir d'ara, doncs tenim el correu obert i els canals de comunicació oberts a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies i molt bona tarda. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tothom.